Benvinguts al Friki Online Càpsula 604. Seguim a Norma i ens anem a un dels clàssics de la novel·la gòtica i romàntica, Frankenstein, adaptat per Charles Bess. Frankenstein de Mary Shelley, adaptat per Charles Bess. En el seu moment ja va publicar El Dràcula de Bram Stoker, unes adaptacions molt fidels a la novel·la, i que ara ha portat amb aquesta edició esplèndida, fixeu-vos com brilla això, uau, brilli, brilli. El Dràcula brilla amb daurats, el Frankenstein brilla amb platejats. No sé, la mòmia brillarà amb verds. O l'home llop, vés a saber. Què tal? L'edició esplèndida, ja us dic, una edició format gran, tot xaco, amb extras, que al final tenim extras d'il·lustracions, bàsicament, aquestes il·lustracions molt potents. Aquestes il·lustracions netes, realment espectaculars. I a l'interior, el dibuix de Bess, jo crec que no tan acurat com el Dràcula. El Dràcula jo crec que s'ho va passar més bé dibuixant Dràcula, però igualment amb un dibuix força espectacular. Però ja us dic, que a mi m'ha agradat més el dibuix com li va funcionar a Dràcula. Aquí hi ha alguns moments que trontolla una mica. L'adaptació literal. Qui no s'hagi llegit el Frankenstein de Mary Shelley és una manera de llegir-lo en format còmic. Res a veure amb totes les pel·lis que hem anat veient, sinó l'adaptació literal del llibre. Problema que té aquestes adaptacions literals, que en el Dràcula també el tenia, però aquí augmenta. Ja que la novel·la original està formada de manera epistolar, per tant, aquí el que tenim és pràcticament veu en off. Veu en off, veu narrada, amb algun escadusser diàleg. Però, bàsicament, és una veu en off que ens resumeix tota el que seria la literatura de Shelley. Què més anava a dir? Ara m'he perdut. Ah, sí, sempre ens queda el referent de Bryanston, que, clar, és molt alt i no és un còmic, només són il·lustracions, però també d'aquesta novel·la. Pels fans del terror, pels fans de Frankenstein, pels fans de Bess i de la literatura gòtica, El Frankenstein, de Charles Bess i Mary Shelley. Salut! I dit Charles, volia dir George. George Bess i Mary Shelley. Salut i a llegir còmics!